Fins demà. Recordeu omplir el formulari de preferències. Avui hem fet tantes coses. Al matí m'ha arribat la carta pel retrat desconegut. Hauré de dibuixar a una noia que li encanta la música i la natura. A la classe de la Maria han comprovat la puresa de l'aspirina, sintetitzant i purificant un tipus d'àcid. Ah! L'Antoine m'ha preguntat si tornarem aquest estiu a París. M'encantaria! Tinc ganes de veure'l. I sobre el que et vaig comentar de l'empresa de tecnologia, a la tutoria hem quedat que aniré la setmana que ve a veure-la. Tinc tantes preguntes! A l'última hora hem revisat el diari de camp que vam escriure durant la visita a Ceuta. Hem recordat tot el que vam viure i sentir. Quina impotència! Saps? M'agradaria ajudar a canviar tantes coses. Mira, per començar, hem decidit crear una app que connecti a la gent gran. Així podran conèixer gent nova i ajudarem a fer que no se sentin tan sols. Demà, més! Al TQE Batxillerat acompanyem a conèixer-se i decidir amb seguretat per a ser persones valentes i capaces de construir la seva pròpia vida.